com esteu? Una altra setmana. I espero que sigui una molt bona setmana i que continueu practicant. Anem a començar sentats. Sentats amb aquesta posició de cames. No les estiris molt, no les dobleguis molt, deixa-les amb els peus junts i els genolls que caiguin cap a fora. Col·loca les mans apuntalades al costat del teu cos. Rota les espatlles enrere, baixa-les cap a la cintura. Imagina't que jo t'estic agafant de la coroneta i t'estic estirant, o sigui que creix. Tanca els ulls. Vinga, el primer moment ja sabeu que sempre és per notar com estem, per col·locar-nos en el moment present. O sigui que fes els ajustos que necessitis, recol·locar a sobre dels isquions. Nota com estàs, ben arrelat, arrelada al terra. I des d'aquí, nota com estan les teves ingles, nota com estan els genolls, els peus. Nota com la força de la gravetat comença a espitjar d'aquests genolls cap al terra. Nota també com està el teu maluc, la teva columna, lumbar, dorsal, cervical. Nota si hi ha alguna molèstia, algun dolor a la zona de les espatlles. Allarga les cervicals. I dibuixa un somriure a la teva cara. I ara mira com està la teva respiració. Molt bé, i comença a guiar-la. Comença a inhalar i exhalar pel teu nas. No fallis les respiracions massa profundes en un principi. Només nota com a l'inhalar omples la panxa, potser pots pujar una mica més aquest aire per obrir costelles i pujar-lo a dalt a les clavícules o comences més a poc, només omplint la panxa i buidant-la. Al teu ritme, fes unes quantes respiracions. Si aquesta posició de les cames t'és incòmoda, llavors col·loca't com vulguis, amb les cames estirades, més doblegades, com et sigui còmode, a sobre d'un coixí, però no arrodoneixis la columna. Acomoda't perquè si no estaràs més pendent d'aguantar la postura que no de respirar. Fes una respiració completa més. Molt bé, inhalem, pugem els braços a dalt a la vertical. Entrellacem els dits, girem les palmes cap a dalt, ens estirem, allarguem. Allarga. I exhala, deixa que els braços tornin pels costats. Tornem a fer-lo. Inhala, puja braços a dalt. Entrellaça, gira palmes cap a dalt. Estira un altre cop, allarga bé. Recorda les espatlles baixes. Exhales i baixes. Una vegada més, inhala, a dalt. Entrellaça, gira palmes, estira. Exhala i a baix. Molt bé, tornem a pujar els braços amb la inhalació. Torna a entrellaçar els dits de les mans, tanca-la, fes un punt i exhalant, arrodoneix la teva columna, mira't el melic, arrodoneix també els braços. Inhala, puja dalt, estira.
Exhala. Inhala dalt. Exhala. Inhala. Exhala. A dalt. Exhala. Allarga bé la columna amb la inhalació. Arrodoneix amb l'exhalació. Vinga, fem un parell més de moviments. I el continu. Molt bé. Torna a col·locar-te en aquesta postura neutra. Torna a buscar estar ben sentada als isquions i col·loques el braç dret per sobre del braç esquerre. Colze amb colze. Des d'aquí, inhala. Rota cap a la teva dreta. Exhala, tornes. Inhala, esquerra. Un moviment petit, Exhala i torna. Uns 45 graus. Inhala, dreta. Exhala. Inhala, esquerra. I exhala i torna. Molt bé. Torna a pujar braços a dalt a la vertical. Junta les palmes de les mans, estira. Baixa bé les espatlles. Ara intenta portar els braços ben enrere. Obre ben bé el pit. I obrint el pit, baixa els braços per darrere. Apuntala les mans, tenim el pit obert. Anem a espitxar amb els dits i a obrir una miqueta més aquest cor, aquest pit, juntant els omòplats, baixant les espatlles. Molt bé, afluixat. I ara passa la mà dreta per sota del genoll dret, passa la mà esquerra per sota del genoll esquerre i arrodonint la columna, camina una miqueta amb les mans cap als peus, deixa que pengi el cap, que s'arrodoneixi tota la columna. Afluixa't aquí, dona espai als omòplats. I en aquesta posició dius que sí amb el cap. Petits moviments. I ara dius que no. Molt bé, torna al centre, llisca amb les mans, puja vèrtebra a vèrtebra. Recol·loca les espatlles i per últim el teu cap. Molt bé. Ara anem a creuar les cames. Col·loquem els turmells, creuats, ens recol·loquem bé. Inhalo i pujo braços a l'horitzontal i amb l'exhalació m'inclino cap a la meva esquerra. Inhalo, braços a l'horitzontal i exhalant cap a la meva dreta. Inhalo, centre. Exhalo, esquerra. Inhalo, centre. Exhalo, dreta. Inhalo, centre. Exhalo, esquerra. Inhala, centre. Exhala, dreta. Queda't aquí. Allarga bé. Allarga tot el teu costat esquerre. Respira. I ara tornem al centre, ens agafem el cap. Deixem la mà dreta estirada, apuntalada i el cap cap a l'esquerra, llarg al costat dret. La zona cervical allargada. Molt bé, desfem, tornem amb els braços en creu, tornem a inhalar i amb l'exhalació inclinem cap a la nostra esquerra, mantenim. Respira. Molt bé, aquesta mà que agafa el costat esquerre, torno al centre,
el cap cap a la dreta, allargo la zona cervical del costat esquerre. Molt bé, i torna al centre. Entrellacem les mans a la zona occipital, tanquem els avantbraços, com si volgués arrencar-me el cap i alhora flexiono. Baixa les espatlles. Molt bé, puja a dalt. Treus els braços i vens a seure. Recol·loca els isquions al terra, treu les galtes dels glutis. Obre les cames a l'amplada dels teus genolls i dels teus malucs. Com sempre et dic, si veus que caus cap enrere, flexiona les cames, l'esquena la volem recta. Portem els braços cap endavant i estirem endavant, allarguem les espatlles enrere. Ara imagina't que tens una politja, l'agafes, inhalarem aquí i exhalant, flexiona els colzes, ves enrere, el pit obert. Inhala endavant i exhala. Inhala i exhala. Fem 10 vegades. Inhalo, 3, inhalo, 4, inhala amb l'esquena recta, 5, treu el pit, 6, inhala, els colzes enrere, 7, 8, 9, una més. I 10, molt bé, estira braços i ara obre la dreta, ves enrere, obre bé i exhala, torna. Inhala a l'esquerra, enrere, exhalo 2, inhalo amb la dreta i 3, esquerra, 4, inhala dreta, 5, 6, vinga, que ens queden 4, 7, 8, 9, una més. I 10, molt bé. Obre les cames a l'amplada de la teva colxoneta. Entrellaça les mans, forma un puny. I ara imagina que això és una gran cassola i anem a remoure tot el que hi ha dintre. O sigui que comencem per la nostra dreta, estirem els braços, anem cap a l'esquerra i una miqueta enrere. 1, 2, 3, 4, una més. I 5, anem al revés, des de l'esquerra cap a la dreta. Vinga, 1, 2, 3, 4, una més. I 5, molt bé. Mou les espatlles. Vinga, vine a col·locar-te de genolls. Col·loquem-nos de genolls, mateixa amplada, genolls, malucs, mateixa amplada de braços que d'espatlles, apuntant-lo als peus. Allargo les espatlles enrere, entro bé la panxa, pujo a dalt una miqueta els genolls, mantinc les espatlles enrere, força els braços, força la zona abdominal. Anem a fer 3 sèries de 10. 1, no deixis anar la panxa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Baixem, descansem un moment. Recorda, la panxa ben entrada, com si volguessis treure la teva columna. Vinga, tornem a pujar, tots dites del terra i torno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Torna a baixar i descansa. Respira. Una última, vinga, a dalt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, baixa, mou les mans si necessites, les mous una mica i tornem a col·locar-nos. Torna a buscar aquesta bona col·locació sense deixar anar la panxa. Allargo el braç dret, estiro la meva cama esquerra, deixo el peu en punta, allarga bé, mantenim la panxa entrada. I ara des d'aquí pugem el braç i la cama i tornem a alinear-lo. Sí o sí, que no pujo molt.
Vinga, jo faig 10 vegades. 1, allargant, 2, amb la panxa entrada, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, una més. I 10, molt bé, baixa per canviar. Recol·loca't, vinga, estira el braç esquerre, estira la cama dreta, el peu en punta, la panxa entrada, vinga, puja a dalt. 1, 2, 3, apretem tot. 4, 5, 6, 7, 8, 9, una més. I 10, molt bé, baixem, recol·loquem-nos. Caminem una miqueta amb les mans cap endavant, tornem amb el tronc endavant, estirem les cames, mantenim aquí la postura de la taula, tirant de els talons enrere, el quàdriceps apretat, glutis també, panxa entrada. Et donaré dues opcions, o des d'aquí, amb els genolls al terra. Portem el peu dret al costat de la mà dreta per anar a fer una torsió i tornar a col·locar el genoll enrere per canviar i fer la torsió cap a l'altre costat. O ho fem amb la postura de la taula. Mateix exercici, dues opcions. Allarga bé, panxa ben entrada, vinga. Cama al costat i pujo a dalt. I torno a baixar. 1, enrere, l'esquerra. 2, la dreta. 3, esquerra. 4, no corris. 5, 6, 7, 8, ens queden 2. 9, una més. I 10, molt bé. Estira la cama, col·loca els genolls, vine a seure a sobre dels teus talons, braços enrere, braços endavant, punys, busca l'opció que t'agradi més, que estiguis més còmode. Respira aquí, afluixa. Molt bé, doncs ja estem a sobre dels nostres talons, ens aixequem, tornem a col·locar-nos a 4 grapes, tornem a alinear les espatlles amb els braços, els genolls amb els malucs i fem un pas amb la cama dreta entremig de les mans, caminem una miqueta amb el genoll esquerre enrere, busquem l'alineació del turmell amb el genoll, baixem les espatlles, obrim el pit, inhalem aquí. Exhalo, estira enrere. Inhala per anar endavant. Exhala, estira la cama. Dreta, aixeca el taló. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Una vegada més. Inhala. Exhala. Queda't aquí. Allarga bé. Col·loca les mans més a prop teu. Les mans més endavant. Allargar la columna. Notar l'estirament des del turmell fins al maluc. Mantenim aquí. Molt bé, i torna endavant. Torna a col·locar-te. Puja una miqueta al tronc. Bueno, no puges una miqueta, puja al tronc. Estira els braços endavant. Anem a treballar braços, farem aquest exercici amb els braços, després continuarem treballant braços i espatlles. Llavors, com no tenim pes ni tenim res, farem la força nosaltres mateixos. Imagina que estem a l'aigua i el que fem és una força per portar l'aigua cap a nosaltres. O sigui que el que faig és estirar els braços a l'amplada de les espatlles i a l'alçada també d'elles. I el que faig és obrir els braços i aquí amb força tanco, com si em costés. I em quedo sempre a l'amplada
de les espatlles. I ho farem 10 vegades. Inhala, obre, i ara espitja. 1, inhala. 2, inhala. 3, inhala. 4, com si et costessi tancar. 5, com si estiguessis a dintre de l'aigua. 6, 7, 8, 9, una més. I 10, molt bé, baixa braços. Vinga, tira de la cama dreta enrere i col·loquem l'esquerra davant, buscant l'alineació del genoll amb el turmell, allargant la cama dreta més enrere. Obro el pit, miro davant, exhala, allarga la cama. Inhala, exhala, inhala, exhala, inhala. I una més. Molt bé, queda't enrere. Vinga, igual que abans, espatlles enrere, aixeca ben bé la punteta del peu. Respira aquí, allarga bé. Baixa el pit. Molt bé, i tornem a col·locar-nos cap endavant. Pugem els braços, pugem el tronc. Tornem amb els braços cap endavant. Aquest cop girem les palmes cap a fora. I ara des d'aquí, igual que abans, amb la mateixa alçada, amb la mateixa amplada. Inhala, obre. Espera que toco la paret. Des d'aquí, inhalo, obro. I exhalo, gira les palmes. Inhala, obre, que et costi. Exhala, que et costi tancar. 1. Inhala, o sigui, vas canviant la posició de les mans. 2. Inhala. I 3. Imagina't que estàs a la platja. Inhala. 4. Inhala. 5. Inhala. Tanca. 6. Inhala. 7. No pugis espatlles. 8. 2 més. 9. Vinga, l'última que et costi molt. I 10. Molt bé. Doncs les mans al terra, apuntant el peu. Pujo una miqueta aquesta cama dreta al costat de l'esquerra. Mira't el melic, tinc els genolls flexionats i pujo vèrtebra a vèrtebra, recol·locant les espatlles i per últim el cap. Molt bé. Doncs anem a continuar treballant les espatlles. Les espatlles i la part alta de l'esquena, la zona dorsal. Començarem pujant el braç dret per dalt i el braç esquerre per darrere i intento tocar-me'l. I canviem. I això ho faig 10 vegades. 1, 2, 3, 4, no corris, 5, 6, 7, 8, 9, una més, i 10, molt bé. Col·loco les mans juntes davant del pit i farem el mateix a l'esquena. Mans aquí, mans a l'esquena. Si veus que et costa, comença des d'aquí. Vas davant, vas enrere, deixes els dits que mirin cap a baix, gires i puges el que puguis. I ho fem davant, 1, i darrere, 2. Davant, 1, i darrere, 2. Ves al teu ritme. Si no t'arriben les mans, ves al teu ritme. 3. 1, però intenta que s'ajuntin les palmes també darrere. 4. 1, i darrere, 5. 1, 6. 1, 7. 1, 8. Dona'm 2 més. 1, 9.
i em quedaré darrere. I 10. Estiguis on estiguis, encara que sigui aquí, intenta portar els colzes enrere. I potser, dintre d'una estoneta, pots pujar una miqueta més. Vinga, i la resta intentem pujar ben a dalt. Separem els colzes enrere, sense separar les palmes de les mans, sense pujar les espatlles, el pit l'obro. Intento amb els omòplats trepitjar-me aquestes mans i aguantem aquí 10 segons. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Afluixa, mou una mica i ara col·loca els braços davant, passa el braç dret per sobre de l'esquerra, porta els braços a dalt i aquesta mà dreta que està a l'esquerra i l'esquerra que està a la dreta, sense desfer el creuament dels braços, cada una va al seu costat. Bé, una vegada que estic aquí, pujo a dalt els colzes i baixo les espatlles i aguantem aquí 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Desfem. Per canviar, braços, ara és l'esquerra que passa per la dreta. Dobleu els colzes, la mà al costat que li correspon. Els dits no es creuen, estem intentant juntar les palmes de les mans. Baixo les espatlles, pujo a dalt els colzes i aguanto 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Molt bé, desfem. Tornem a moure aquestes espatlles. I ara col·loco el braç dret amb un angle de 90 graus. Imagina't que tens aquí una pilota, un coixí i l'estàs apretant. I no pot caure ni aquesta pilota ni aquest coixí, sense pujar l'espatlla dreta. Obre i tanca. Obro i 2. O sigui que apreto 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, nota el treball de l'espatlla, 7, 1, 8, 2 més, 1, 9, una més i 1 i 10. Molt bé, canvies la pilota o el coixí a l'altre costat, que a casa ho pots fer amb un coixí o amb una pilota, i el que faig és doblegar a angle de 90 graus. Bueno, dic a casa, com si no estiguéssim a casa. Volia dir quan ho tornis a fer tu sol o tu sola. Vinga, torna a apretar i obre. Sense pujar l'espatlla. 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4. Recorda que no pot caure aquesta pilota. 5. Intenta obrir al màxim. 6, 1, 7, 1, 8, 1, 9, una més, i 1, i 10. Molt bé, tornem a moure espatlles. Vinga, quedem-nos amb la mateixa amplada que teníem de peus, genolls, malucs i espatlla. Entrellacem els dits darrere de la columna. Espatlles enrere. Flexiono una miqueta les cames, obro el pit, inhalo i des de l'articulació de la pelvis baixo. Deixo que el cap pengi i ara intento portar els braços el més endavant que pugui. Vinga, la intenció és tocar amb les mans al terra. Aguantem aquí també 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Molt bé. Torna amb els braços primer, desfés, mira't al melic i amb les cames flexionades puges vèrtebra a vèrtebra. Recol·loca les espatlles i per últim. Molt bé, doncs farem l'últim. Mireu, es tracta de tornar a fer un angle de 90 graus amb una paret. I el que faig és que estigui alineat el meu colze amb la meva espatlla. És que és l'única paret que tinc i no sé si es veurà bé. El que faig és alinear l'espatlla amb el meu colze i la mateixa amplada de braços. Imagina't que estic a la paret. Des d'aquí el que faré serà flexionar el tronc. Mira, estic aquí, separo, em vaig cap enrere, i el que faig és baixar el pit amb la panxa ben entrada. Vaig baixant el pit, vaig baixant,
Vaig intentant, alhora que flexiono la columna, que el pit toqui la paret i notareu l'estirament a les espatlles. Sí? Em col·loco aquí, com si estiguessi a la paret. Ara, des d'aquí pressiono, vaig baixant, flexiono, entro bé la panxa, intento amb el pit tocar la paret i notareu l'estirament a les dues espatlles. Vinga, et conto 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Molt bé, puja a dalt, molt bé. Braç dret per davant, l'estirem una mica. Allarguem. Vinga, canviem, anem a l'altre costat, allarga. Molt bé, i afluixa. Avui amb les cames treballarem més a la part adductora, però també anem a fer una miqueta de quadríceps, només 3 exercicis. Mans a la cintura, cames obertes a la amplada dels teus genolls i dels teus malucs i comencem amb la cama dreta. Pujo el genoll a dalt. Intenta mantindre en tot moment la panxa centrada i exhala, estira la cama darrere i flexiona-la. I això és el que farem. A dalt i a baix per flexionar. Busco a l'angle de 90 graus amb la cama que tinc davant, amb l'esquerra. No cal que toquis el terra si no vols. Són 15 repeticions. Comencem, estem aquí, vinga. A dalt i vaig enrere. 1. Intento no perdre l'equilibri. 2. 1. 3. Mira si quan baixes està ben alineat el genoll esquerre. 3. 1. També es treballa gluti. 4. 1. 5. 1. 6. 1. 7. 1. 8. 1. 9. 1. 10. 1. 11. 1. 12. 1. 13. 1. 14. I 1. Queda't enrere. Toco amb la paret. Queda't enrere i des d'aquí, la cama esquerra flexionada, baixo la dreta i pujo a dalt. 1. No estiris l'esquerra. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14, una més. I 15, molt bé. Cama dreta endavant. Fem l'últim, hem dit 3. Hem fet 2, ens queda 1. Porto el genoll a dalt. Mantenim la panxa centrada. Estira. Flexiona i a baix. 4 temps. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14, una més. I 15, molt bé. Doncs tot amb l'altra cama. Portem el tronc recte, la cama esquerra a dalt, vaig enrere, flexiono. Vinga, 1, darrere, 2. Intento no perdre l'equilibri. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10.
11, 12, 13, 14, una més, i 15. Molt bé, ens quedem. Recol·loca, vaig endavant. Angle de 90 graus amb l'esquerra, baixo a baix. I pujo. 1, sense estirar del tot la cama. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, dona'm l'última, i 15, molt bé, la cama endavant. I fem l'últim. Vinga, el genoll, l'estiro, el flexiono i a baix. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vinga, les dues últimes, intenta pujar una miqueta més la cama. L'última. Vale, molt bé, mou les cames. Col·loca't amb la mateixa amplada de peus, genolls i malucs i espells, tal com estaves, Em col·loco aquí perquè ho vegis. Vaig estirar la cama esquerra enrere, o la dreta, flexiones l'altra. Puges els braços al costat de les orelles, busca primer que tinguis el peu alineat amb el turmell. I ara porta el tronc endavant, allarga bé. Nota l'estirament a la part posterior de la cama que tens enrere. Allarga la columna, mantingues la pell centrada. Respira. Una respiració més. Molt bé, baixa braços. I canviem de cama, estirem l'esquerra o la dreta. Flexionem la de davant. Busquem l'alineació del peu amb el taló de darrere. Flexiono. Busco l'allargament. Mantinc aquí. Respira. Molt bé, baixa braços. Vinga, la cama de darrere, endavant. Estirem el quàdriceps. Agafa't. Taló al gluti. Puja el braç contrari a la vertical. Mantenim aquí. I aprofitem per fer un equilibri per començar a treballar l'esquena. Porta el tronc una mica cap endavant, ves separant amb el peu, el teu braç. No baixis el braç que tens al dalt, mantingues aquí. Comencem a estirar la nostra columna. I lentament desfem. Molt bé, canviem. M'agafo l'altre peu, pujo el braç, primer el taló al gluti, estiro el quàdriceps, respiro. I ara sí, estiro amb el peu al braç, el tronc una mica inclinat, el pit ben obert, l'esquena ben oberta, ben estirada. I lentament desfas.
Molt bé. Doncs anem al terra. Si necessites beure aigua, beus una mica. Anem a continuar amb la nostra columna. Anem a estirar les cames. Tornem a recol·locar els glutis. Recorda que sempre pots col·locar les cames flexionades o col·locar-te un coixí a sota dels isquions. Mantinc els peus en flex, encara que tinc els genolls flexionats. Estiro els braços endavant, allargo la meva columna, mantinc aquí. Ben col·locades les espatlles, obro els braços en creu. Giro cap a la meva esquerra. I ara, com si tinguessi una serra, vaig a portar la mà per fora del meu peu esquerre i la mirada al braç de darrere. Torno al centre per canviar. Giro i com si tinguessi una serra, cerro 2 vegades. Miro el braç de darrere i torno. Sí, ho fem 4 vegades. Gira i serra. 1, 2. Torna al centre. Gira. I 1, 2. I al centre. Gira. 1, 2. Al centre. Gira. 1 i 2. Molt bé. Baixa braços. Col·loques la mà dreta per fora de la cama esquerra. Mira, ho faré al revés. Fem-lo al revés i així em veieu. La mà esquerra per fora de la cama dreta. Sí? Pujo el braç dret a la vertical, encaixo bé. Giro una miqueta. I ara des d'aquí inclina't cap al teu peu dret. Inclinem, allarguem bé. Si vols caminar una miqueta amb aquesta mà esquerra, agafar-te el peu, endavant. Miro per sota de l'aixella dreta, respira aquí. Allarga bé. Molt bé, camina amb la mà fins al teu genoll, baixa el braç per darrere, rota l'espatlla, fem una torsió, estira la columna, rota cap al darrere, mirant, cap a la dreta, mirant al darrere, respira aquí. 1, 2, 3, 4, 5, i 6. Tornem al centre, canviem. La mà per fora, la mà dreta per fora de la cama esquerra. Pujo el braç esquerre. Roto una miqueta i ara inclino, camino amb la mà dreta i faig una inclinació lateral amb una mica de torsió. La panxa ben entrada, respira aquí. Molt bé, camina amb la mà dreta fins a arribar una miqueta més a dalt. Col·loca el braç esquerre al darrere. Inhala, estira la columna, exhala i rota. Tres. 4. 5, dona una més. I 6, molt bé, torna al centre. Flexiona les dues cames. Col·loques les mans amb els dits mirant els teus peus, a sota de les teves espatlles. I des d'aquí tira dels genolls cap endavant i puges a dalt. Mantenim la postura de la taula. Si t'incomoden les mans, fes un dinàmic, baixes a baix i tornes a pujar. No portis les espatlles endavant, porta-les enrere. Alineem la panxa entrada. Vinga, aguantem aquí 15 segons. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Molt bé, baixem. Estirem les cames. Tornem a recol·locar els glutis. Potser mantenim una miqueta les cames flexionades, allarguem els braços, estirem la columna. Des d'aquí, el piti es col·loca a sobre de les cuixes, els braços baixen. O potser els braços es col·loquen a sota dels genolls.
Allarga la columna. És igual on estiguis, però no l'arrodoneixis. Estira't, allarga-la. Podem mantenir-nos aquí perfectament. Els que sou més flexibles, baixeu els peus. Respiro. Potser després d'estar unes respiracions aquí puc allargar una miqueta més les cames i poder baixar una miqueta més. Però no tenim pressa. Respirem. Donem les dues últimes respiracions completes. Una més i última. Molt bé, doncs estira els braços i puja a dalt i baixa pels costats. Molt bé, anem al terra. A veure si tindré espai per no tocar la paret. Estira't al terra. Recol·loca els genolls flexionats, la planta dels peus al terra, la mateixa amplada de peus, genolls, malucs i espatlles. Braços al terra, espatlles ben col·locades. Anem a fer uns quants exercicis per treballar els adductors. Puja la cama dreta a dalt a la vertical amb el peu en punta. Mantenim la panxa entrada. Inhalarem per baixar la cama i amb l'exhalació obro de costat i tanco. O sigui que inhalo i exhalo. Inhala amb el peu en punta, posa el peu en flex per ajudar-te a fer la rotació i tancar. Anem a fer 10, vinga. 1, 2, 1. Mantenim l'altra cama ben col·locada. 1, 4, o sigui que el genoll en cap moment s'obre. 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8, 9, una més. I 10, molt bé, flexiona aquesta cama i canviem. Anem a l'altra. Inhala per baixar, peu en flex, exhala per pujar. Vinga. 2, 3, 4, obre bé, 5, 6, 7, 8, 9, en queda una. I 10, flexiona la cama, baixa el peu al terra. Junta els dos genolls, junta els peus. Des d'aquí, obre i torna a tancar. Anem a fer com abans. Estem un altre cop a l'aigua, obrim i quan tanquem apretem. Apreto. 2. Apretem. Vinga, compto 10. 1. 2, no treguis la panxa. 3, 4, 5, 6, que et costi tancar. 7, 8, 9, una més. I 10, molt bé, flexiona els genolls al pit, estira les dues cames a la vertical. Recorda que si les cames cauen una mica, doncs les deixo una mica flexionades. Des d'aquí, obro, tanco, flexiono i punteta dels peus al terra. Amb la panxeta ben entrada, vinga. 1, estiro, obro, tanco, flexiono i a baix. A dalt, obro, tanco, flexiono, toco el terra. 2, pujo, obro, tanco, flexiono i 3. Estira, obre, tanca, flexiona, 4. 5, 6, estiro, obro, flexiono, 7,
8, 9, l'última, i 10, molt bé. Torna amb els genolls al pit. Torna a estirar les cames a dalt. Recorda que poden estar flexionades. Des d'aquí obro la dreta i creuo per sobre de l'esquerra. Sí? Vinga, amb peu en punta. 1, 2, 3, 4, 5, has de mantenir la panxa entrada, 6, també treballa abdominal, 7, 8, 9, una més, i 10, molt bé, canviem, vinga, obrim l'esquerra per davant de la dreta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, una més, i 10, molt bé, flexiona els genolls al pit, abraça-te'ls, recull-los un moment, respira. Fem l'últim? Vinga, estira les dues cames a dalt, obrim les dues, creuem la dreta, obrim, creuem l'esquerra per davant, només 10, sí? Vinga, estira bé, amaga la panxa, recol·loca les espatlles, vinga, obre, i dreta per davant, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dos més, 9, l'última, i 10, molt bé, flexiona els genolls, col·loca les mans per dintre, estira les cames, obre i allarga. Estira bé, respira, peus en punta, peus en flex, com vulguis. Ajuda't amb les mans a estirar. Ara, si tens els peus en punta, els col·loques en flex, si els tenies en flex en punta, canvia. Molt bé, les mans per fora, ajuda't a tancar, flexiona els genolls al pit, abraça-te'ls. Respira. Molt bé, i anem acabant. Fem una mica de treball abdominal. Anem a començar fent isomètrics. Col·locant els genolls amb un angle de 90 graus, les mans als quadríceps, i el que farem és baixar les espatlles, no pujar-les en cap moment. Farem la força amb l'abdominal, no amb les espatlles. El que farem serà, els genolls voldran anar cap a nosaltres i les mans l'impediran. O sigui que és un treball isomètric. Et comptaré 15, recollirem les cames i farem 3 sèries. Sí? Col·loca els peus en flex, col·loca les mans a sobre dels teus quadríceps, la panxa ben amagada, relaxa les espatlles, relaxa la boca, no facis la força amb la boca, i et compto 15, força contrària. 1, 2, 3, que notis la panxa, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, i recull els genolls al pit i relaxa. Ja tenim la primera sèrie. Vinga, ens preparem per la segona. Sí? Tornem a entrar ben bé la panxa, tornem a somriure, vinga, torno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Recull els genolls al pit, descansa. Una última vegada. Vinga, torna-hi. Força. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Els genolls al pit, te'ls abraces, descansa, respira. Molt bé, els braços una mica separats del cos, tornem a recol·locar-nos
Cames amb angle de 90 graus, panxa entrada, genolls separats a l'amplada dels malucs. Mirem a la nostra dreta, estirarem l'esquerra, la flexionarem i tornarem al centre. I ho repetim al cantó dret 10 vegades. Vaig al costat, estiro la cama esquerra, la flexiono i al centre. Vinga, ja portem una. Inhala, exhala. Inhala i torna al centre. 2. Inhala, exhala. Inhala i 3. No baixis molt les cames. I 4. Inhalo, exhalo, inhalo. I 5. Tirada a l'obliqu. 6. 7. 8. 9 i 10. Mira ara. Deixa que els dos genolls caiguin a la teva dreta. Recol·loca les espatlles, o sigui que aixeca l'espatlla dreta i recol·loca't. Deixem els dos genolls a la dreta. Entrellacem les mans darrere de la zona occipital. No anem als genolls, anem al dalt, al sostre. O sigui que inhala aquí, exhala a dalt. 1. 2. 3. Bufa dalt. 4. 5. Per la boca o pel nas. 6. 7. 8. 9. 10. Vinga, fem 10 més. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2, l'última. Molt bé, les mans al terra, força amb el teu abdominal, torna amb els genolls al centre, torna a recol·locar-te, aquest angle de 90 graus. Anem a l'esquerra, te'n recordes? Anem a l'esquerra, aquest cop estiro la dreta, flexiono, torno al centre. Sí? Doncs vinga. Inhalo, exhalo, inhalo i 1. Inhalo, exhalo, inhalo, 2. A l'esquerra, estiro la dreta, la flexiono, torno al centre. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. Molt bé, deixa que els genolls caiguin a la teva esquerra. Aixeca l'espatlla esquerra, recol·loca't. Mans creuades darrere de la zona occipital, no de la zona del clatell, Des d'aquí pujo a dalt. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, l'última, i 20, molt bé. Mans al terra, panxa entrada, torno amb els genolls al centre. Recol·loca els braços, recol·loca les espatlles, torna a estirar les cames a dalt, mantenint la panxa entrada. Amb les cames més flexionades, amb les cames estirades, baixarem amb 1, 2, 3 i obrirem cames per tornar a tancar-les. Recorda que pots baixar aquí, obrir i tancar amb les cames més flexionades o baixar arran de terra i tornar a pujar a dalt. Sí? Busca l'opció que avui creguis que és la que et convé. Vinga, que fem 10. 1, 2, 3 i obre per pujar. 1, 2, 3 i 2. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3 i 4. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 6. 1, 2, 3, 7. 1, 2, 3, 8.
1, 2, 3, 9, una més. I 10, molt bé. Recull els genolls al pit. Ens queden 2. Descansa. Anem a fer un suau i després fem aquest, però canviant el sentit. Des d'aquí, angle de 90 graus. Fan centrada, vinga, baixo amb la dreta, a tocar el terra o no, i pujo, a poc. I ho faig amb l'esquerra i a dalt. Sempre amb la panxa centrada, vinga, que fem 10. Comencem amb la dreta. 1. Amb l'esquerra. 2. 3. 4. 5. 6. Controla el moviment. 7. Ara pica una mica l'abdominal. 8. 9. L'última. I 10. Recull els genolls al pit. A l'últim. I acabem. Vinga. Tornem amb les cames més flexionades, més estirades. Fem el moviment al revés. Baixem amb 1, obrim, no baixem. 1, 2, 3 i a dalt. 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3 i 3, 1, 2, 3 i 4, 1, 2, 3 i 5. Obre'm un temps només. I ara pugen 3. 1, 2, 3, val, 5 últims. Només ens queden 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Et queden 2. I a l'últim. Uau, flexiona els genolls del pit, abraçatats. I ho tenim. Molt bé, baixa els genolls al terra, planta les peus, perdó, de genolls. Mateixa amplada de peus, genolls, malucs i espatlles. Braços enrere, sense portar-me les espatlles. Puguis cap al terra. Zona lumbar aixecada, deixo que s'estiri una mica la zona abdominal. Respiro. Molt bé, torna a recol·locar la columna, torna amb els braços al costat, recol·loca les espatlles i puja a dalt. Mantenim aquí la columna allargada, les espatlles ben col·locades. Potser podem caminar una miqueta amb els peus, allargar, sense obrir els genolls, mantenim aquí. Molt bé, baixa vèrtebra a vèrtebra. Flexiona el genoll dret cap al pit, entrellaça les mans, abraçat. Pressiona amb el genoll. Estira la cama dalt. Allarga. Aixeca el cap i les espatlles. Estira la cama esquerra. Mantigues aquí. Molt bé, baixa el cap i les espatlles, deixa la cama esquerra al terra, flexiona la dreta, braç dret al terra i anem amb una torsió. Acomoda les espatlles. Ajuda't amb la mà dreta a baixar el genoll al terra, buscant un equilibri, no per baixar el genoll aixequis l'espatlla. Mirada, sempre al contrari d'on va el genoll, respira. Molt bé, torna al centre. Deixa la planta del peu dret al terra,
Flexiones la cama esquerra, entrellaça les mans per sobre. Apropa el genoll al pit. Estira la cama. Aixeca el cap i les espatlles. Estira la cama dreta. Molt bé, baixa el cap i les espatlles, baixa la cama dreta, flexiona l'esquerra, torsió cap a la teva dreta, mirada a la teva esquerra. Molt bé, torna al centre. Flexiona el genoll dret. Entrellaça les mans. Pressiona amb els dos genolls contra la paret abdominal. I ara deixa que la planta dels peus toqui el terra. Obres els genolls de costat. Junta planta dels peus, llisca cames cap endavant. Separa una miqueta els peus. Separa els braços. Acomoda. I si tens temps, fes una mica de relaxació i jo us torno a veure la propera setmana. Que vagi molt bé. Adeu.